Bon dia, nois. Avui comencem projecte, la tasca 2. Recordeu que sempre comencem amb una metacognició, que en aquest cas és la KWL. Què sé, què vull saber i què he après. El que he après el deixeu pel final, però també el podreu fer. Com fareu una recerca d'informació, a partir d'aquesta recerca podeu completar aquesta última columna. Llavors, una vegada fet el KWL, passarem a la fitxa de què vull saber sobre aquest país. Per fer recerca sobre el país, ¿vale? Llavors, quina moneda fan servir? Com puc aconseguir-la? Tot això ho podeu buscar per internet. Quin mitjà de transport podem fer servir per arribar al país? No ens serveix només un. Heu de buscar totes les possibilitats que hi ha. Això després us ajudarà més ho podreu fer millor la comparativa de preus. Com més transports tingueu, després més fàcil serà aconseguir un transport econòmic. Llavors, no ens servirà que poseu l'avió? No. Avió, si es pot agafar l'autobús, si es pot agafar el tren, si es pot anar en cotxe, perquè vosaltres després pugueu decidir quin és el transport que voleu agafar. Quan em pot costar? Doncs si us fiqueu a la web de la companyia que sigui del transport, segur que us surt. Quin és el mitjà de transport més econòmic? El que dèiem, una vegada buscat tots, feu la comparativa. Aquí dibuixeu la bandera, ha d'ocupar tot el rectangle. No es tracta de fer la bandera dintre, sinó que tot el rectangle sigui la bandera. Sistema de govern. Ho busqueu a internet, que també surt, i poseu una mica quin tipus de govern hi ha. I llavors, per últim, que és molt interessant fer-ho, és aquest que posa busca l'última campanya electoral del partit polític que governa. Escriu l'enllaç web on es pot trobar. La campanya política vol dir que les últimes eleccions que hi hagin hagut en aquell país, doncs, com va ser una mica la campanya política que van fer en el país. En el YouTube, si ho poseu, campanya electoral del país tal, primer heu de saber quin sistema de govern hi ha i a partir del partit polític que governa, doncs buscar campanya electoral de tal partit. Si no us surt, qualsevol informació que pugueu treure, que pugueu trobar pel YouTube, ja ens anirà bé, ja ens servirà. És una mica perquè busqueu altres recursos, que no només sigui iPad informació, sinó que el canal YouTube també és informació important, que a vegades en aquests vídeos també ens donen molta informació, doncs com estan posicionats, com s'expressen, quin és el missatge que volen donar, saps? És molt interessant poder veure que és tot això que un vídeo dona, que la informació que només és escrita es perd pel camí, ¿vale? Llavors, lo interessant seria que podéssiu buscar alguna cosa. Si no trobeu la campanya electoral, doncs qualsevol cosa que tingui a veure amb el sistema polític que hi ha actualment en el país que us ha tocat. I després, aquestes fitxes, com sempre, les feu una captura i ens les envieu, perquè així nosaltres valorarem la qualitat de les tasques. Ja sabeu que nosaltres als projectes no posem nota, o sigui que aquí farem el mateix. Nosaltres ens anem apuntant què heu fet, valorem la qualitat i clar que posem nota a nivell intern, però nosaltres mai en les tasques hi ha un feedback de qualificació o de número. Perquè clar que s'ha de tenir en compte que és un treball de grup, l'actitud, cosa que en aquest projecte serà complicat. Però ja veurem com ho farem i ja us ho farem saber perquè sapigueu d'on ha sortit la nota global del vostre projecte. Però sí que és molt interessant que tingueu en compte que les maletes les vam estar fent l'altre dia, que la tasca 1 es va fer tot en grup, que ara el que demanarem serà qualitat i que estigui ben fet, i sobretot si algun dubte, doncs em pregunteu, ja sabeu que això és un repte per tots, estem intentant estar en contacte amb vosaltres amb el Classroom i qualsevol dubte que hi hagi, doncs ho intentarem resoldre'l. Ara sí, és molt important que tingueu en compte que només tindrem en compte ara mateix la qualitat de les feines. Quan arribem al col·le i entregueu el portfoli serà quan rebreu les tasques corregides i que us expliquem si hi ha alguna cosa o no que no estigui ben feta. Llavors jo us animo a que feu aquesta feina. No hi ha dubtes de preguntes fins que no hagueu intentat buscar per internet. Per tant, jo o la Montse podrem resoldre els vostres dubtes sempre que sigui un dubte que no ho pugueu trobar per internet, perquè sempre heu de fer primer la recerca individualment en aquest cas. Si voleu, podeu consultar amb els vostres grups de projecte. I si ells estan en l'hipotètic cas que estiguin ara mateix fent la feina. Si no estan, és molt respectable. Però podeu acabar de consultar amb el vostre grup de projectes si hi ha alguna cosa que dubteu per poder-la seguir la mateixa línia. Si no, no patiu, no passa res.
La feina és individual i ja ho anirem fent, d'acord? Bon dia, nois, que vagi molt bé. Adeu, estem en contacte.